La Diputació de Barcelona ha presentat el seu nou recurs Set Diva en el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat. Es tracta d'una metodologia per deixar de treballar internament en paper i fer-ho amb eines tecnològiques. 11 municipis ja han participat amb èxit en una prova pilot. És un conjunt de serveis de suport per a la transformació de l'administració digital. La Diputació els ofereix als ajuntaments de menys de 5.000 habitants i a les 4 entitats municipals descentralitzades de la demarcació de Barcelona. Són 181 municipis que representen el 60% del total. El cap de Gabinet d'Innovació Digital, Joan Olivares, ha destacat que el més important és que els ajuntaments petits canviïn la manera de treballar. Formen part d'una metodologia que es denomina metodologia E7 i que ens permet abordar aquest trànsit de la situació paper a una situació d'administració en suport digital. I fer això, i aquí és on insistim a l'hora de fer el desplegament del servei i de fer la implantació, el que vol dir és canviar la manera de treballar. I aquest és el repte important que abordem en el projecte, perquè el que necessitem, quan parlem de transformar digitalment, vol dir transformar la manera de treballar que tenen les persones en base a la utilització d'unes solucions tecnològiques, no podria ser d'una altra manera. Collbató, el Papiol, Folgueroles o Avinyonet del Penedès són alguns dels 11 municipis que ja han canviat la metodologia de treball. Amb aquest mètode nou de gestionar els documents, els expedients i les tasques, Olivares explica l'impacte esperat. Impacte esperat, doncs, zero paper, seguir criteris comuns, no dependre de que una persona ara està de baixa per no trobar els documents que gestiona, eliminar el paper de les taules, signatura electrònica, els pòstits passen a desaparèixer, perquè aquí, com us deia abans, no estem parlant només del que és l'expedient i el procediment administratiu, estem parlant de com abordem que el treball de l'organització sigui digital. Hi ha moltes tasques que no formen part d'expedients. Per apuntar-s'hi només cal compromís de canvi, segons Olivares. La convocatòria s'acabava el 15 de novembre. Hi havia hagut 95 sol·licituds.